En aquest ben dit parlarem de l'ús de les dues paraules amb les quals designem la superfície sobre la qual caminem, sol i terra. Quan ens referim de manera genèrica a aquesta superfície, parlem de terra, sense article, o del terra, amb article masculí. El llapis t'ha caigut a terra. Tenia la taula plena de llibres i també apilats per terra, o pel terra. I quan indiquem específicament el paviment, usem el terra en masculí. El terra de la sala era un mosaic lluent. Terra humit, aneu en compte, deia el cartell. Per la seva banda, sol només s'utilitza amb significats especialitzats, sobretot quan parlem de fertilitat, geologia o dret. I així diem, indicant la productivitat o l'adequació per a un cultiu, sol fèrtil, sol improductiu o conservació dels sòls. I considerant l'aspecte geològic, tenim sol estructurat, sol poligonal, sol al·luvial o acidificació del sòl. Finalment, referint-nos al terreny segons el dret, parlem de sòl industrial, sòl urbanitzable, sòl rústic o de propietat del sòl. Notem, a més, que sòl s'escriu amb accent diacrític a fi de distingir-lo d'altres substantius com sol, sense accent, que és l'astre que ens il·lumina de dia i la claror que genera, o bé la nota musical. Ben dit, per a la superfície sobre la qual caminem, parlem generalment de terra o del terra, en masculí. I només per als usos especialitzats referits a la fertilitat, al tipus geològic o a la qualificació legal del terreny, utilitzem sòl, escrit amb accent greu.